Com us quedeu si us diem que l'handbol Cardedeu va enfrontar-se al Barça d'Iñaki Urdangarín? Sí, sí, tenim imatges que demostren que el polèmic marit de l'Infantra va marcar uns quants gols contra l'equip de Cardedeu. Va ser el 1990. El llavors equip de Cardedeu estava dirigit per Josep Maria Massip, el pare d'Enric Massip, que jugava al Barça. I els cardedeuencs havien aconseguit l'ascens a Primera Nacional, cosa que els va permetre jugar a les semifinals de la Lliga Catalana. L'objectiu, ja ho deien els jugadors, era no fer el ridícul i alerta perquè els cardedeuencs van estar guanyant durant una estona. Van fer el primer gol del partit, però tot i això no van passar l'eliminatòria. Dimecres passat es va disputar el partit d'handbol entre els equips del Cardedeu i el Futbol Club Barcelona, que vau poder veure dijous. Tot seguit us oferim un petit reportatge, però us informem de que a l'acabar el Cardedeu informatiu podreu veure íntegrament aquest partit històric. Badell. El dimecres 21 de novembre serà un dia per recordar per uns quants cardedeuencs, sobretot pels jugadors, entrenador, directiva i socis i simpatitzants del nostre equip d'handbol. El Cardedeu s'enfrontava amb el totpoderós Barça en partit de competició oficial. Possiblement hagi estat l'única vegada que un club cardedeuenc s'enfrontés en partit oficial a un equip de la categoria del Barça, campió de la Lliga Nacional de Divisió d'Honor i sotscampió d'Europa a l'any 1989. El partit es va jugar al pavelló municipal de Sabadell, a les 8 de la tarda, cosa que va facilitar el desplaçament d'alguns seguidors del nostre equip. Com asseguraven els jugadors, el partit era el premi a l'excel·lent temporada que van realitzar la passada campanya i l'inici de l'actual. El Cardedeu, per arribar a aquest partit de semifinals de la Lliga Catalana, es va desfer de dos equips de superior categoria, i recordem-ho, va assolir l'ascens a l'actual Primera Divisió Nacional B en el play-off disputat abans de l'estiu a Logronyo. Home, bueno, és un premi perquè hem estat fent una bona competició de Lliga Catalana, però de totes maneres, veure-ho. Venim a fer una miqueta el millor que puguem, intentar que no ens en facin masses de gols, no? Almenys disfrutar una miqueta amb el partit, això sí. Espanta una mica aquest Barça? Bueno, el que passa és que potser tens tota una colla d'estrelles aquí davant. Espantar no, vull dir, com que som molt conscients del que tenim davant, espantar no ho crec. Potser si fos algun partit que es decidís alguna cosa, però hi ha molta diferència de categoria i l'únic que aspirem és a fer un bon paper i poder jugar el millor possible. La sorpresa és impossible, no? Totalment. Per enregistrar aquest moment històric, esportivament parlant, un equip de Televisió Cardedeu es va desplaçar a Sabadell per oferir-vos imatges de l'abans, del durant i el després del maig. Abans de començar el partit, les nostres càmeres es van introduir als vestidors del Cardedeu, on Josep Massip, entrenador, feia les últimes explicacions de com jugar davant les figures nacionals i internacionals com Portner, Rico, Segalés, Serrano, Urdangarín i Massip, curiosament, el seu fill. Recordeu, una de les coses que es poden emprenyar, dos punts, és claríssim. Primer que tot, el contraatac. Només perdem pilota, baixem a defensar seguir, a fer falta mig del camp. No deixeu anar res, perquè som molt fintadors i ens deixem retratar cada vegada. I una cosa que ens en pot emprenyar molt, saps? I el Flaix, avui, el voldran fer, perquè voldran lluir-se, voldran fer coses boniques. Per tant, atents, el motiu que estigui la pilota en un cantó, heu d'estar preparats, el resto de defensa, preparats a poder rebre en qualsevol moment. Defensa pressionant sobre els estreps. Avançada a la defensa, màxim a 9 metres. Que no tinguin possibilitats d'agafar i vindre a llançar màxim. Però pensa que fan molts cruces pel centre. El Portner, quan menys t'ho penses, t'engalta i t'esbloca. Escolteix, atents a qualsevol llançament. En contraatac, sortint de contraatac, però només recuperem pilota. Atents als rebots. Si no hi ha el contraatac directe, el fem apoyat. Farem la pilota i comencem a jugar. Just abans de sortir a la pista, van dedicar un pit i collons, crit de guerra propi de l'handbol, a tota l'afició cardedeuenca. Anem a fer un pit i collons perquè jo crec que s'ho mereix. A més, podem afrontar ja que estem molt tranquils. Més tranquils que estàvem la setmana passada anant a la setmana. És un partit que pràcticament ha de ser molt fàcil per nosaltres. D'acord? No agafeu els plors polígrafos ara, eh? No fem el fora. Sí, clar. Sí, perquè se feia fora. Sí, perquè se feia fora. Sí, perquè se feia fora. Un cop dalt del parquet, els jugadors escalfaven motors juntament amb els blaugranes, que, com ens deia el seu entrenador, Valero Rivera, venien a fer un entrenament en públic, on l'esparring seria el Cardedeu.
A nosaltres, Valero Rivera, entrenador del Barça, ens podries explicar una mica com afrontes aquest partit? Suposem que molt tranquil·lament, no? Home, sí, perquè és un equip d'una altra categoria. Jo suposo que tractaran de guanyar el partit, com nosaltres, però penso jo que la diferència que en principi doncs, té que haver entre un equip com el Barça i un altre equip d'una altra categoria, doncs, sense desmereixer, jo sí que m'hi tinc que estar tranquil. Tens algun estudi fet del Cardedeu? Alguna cosa que et pot bé explicar a l'Enric? No he parlat amb l'Enric de com jugava el Cardedeu o quins jugadors tenen. No. Lògicament no és un partit que em preocupi el que pugui fer a l'altre equip, sinó em té que preocupar el que pot fer el nostre equip. No? Nosaltres tractarem de fer-ho el millor possible i ser com doncs, un entrenament en públic. No? Com valores una mica la polèmica que ha sortit a l'altre semifinal entre el Sant Feliu i el Cacolat? Doncs lògicament això no... És que ja s'està agafant com un costum, això. No estic d'acord, doncs no jugo. Però que sembla que siguem nens nosaltres, no? Això de l'handbol sembla ser que hi ha gent que és poc seriosa, no? I el senyor Ballús, si el que té que fer és copiar el que fa el senyor Gil, doncs apaga i vamonos, no? Que es diu, no? Em sembla fora de lloc total i el que hauria de fer és aquesta gent que fa això, doncs que no pugui tornar a fer res més dintre de l'handbol. I així de fàcil i de senzill. Bé, Valero, a part del partit d'avui, quines són les màximes aspiracions del Barça en aquesta Lliga? O si en aquesta temporada, la Lliga i la Copa d'Europa aquest any, sí? Home, està clar que després del que vam fer l'any passat, per nosaltres millorar allò només queda la Copa d'Europa, no? La Copa d'Europa per nosaltres és el principal objectiu d'aquest any. Si nosaltres guanyem la Copa d'Europa, tot el que fem després no comptarà. Si la perdem, també tot el que fem després... Si encara que guanyem la Lliga, encara guanyem la Copa d'Europa, tampoc comptarà. No? Aleshores, l'objectiu nostre aquest any és la Copa d'Europa. Josep Massip, entrenador local, ens deia que, tot i ser conscient de la diferència de qualitat de jugadors, el Cardedeu tractaria de no fer el ridícul i plantar cara a les figures blaugranes. Bueno, primer que tot, has comentat que això que anem a fer avui és el premi d'una competició que vam fer amb la pretemporada. I crec que aquest premi l'hem d'aprofitar-lo i tampoc ens hi hem de trencar el cap amb aquest partit. No? Vull dir, el Barça és un gran equip i llavors l'únic que és dir que ens ho hem de prendre amb molta tranquil·litat, anar a jugar al màxim que puguem i fer-ho el més bé que puguem. No fer-ho ridícul, que això sí que de veritat no m'agradaria. Li hem preguntat a en Valero, ara t'ho preguntem a tu. Què penses de la polèmica que ha esclatat a l'altre semifinal entre el Sant Feliu i el Cacolat? Bueno, jo particularment penso que això està mal muntat de bon principi, perquè el més lògic és que aquest partit hagués tingut de fer a Cardedeu, perquè avui aquest partit es fa a Cardedeu i hagués sigut la festa major, no? De lògica tenies aquesta. El que passa és que està establert per l'assemblea o per la federació que es tenia que fer en un lloc neutral i en aquest moment el que hem de fer és acceptar-ho. No és que m'agradi, però crec que en aquest moment s'ha d'acceptar això. Com veus aquest Barça, que pràcticament ha vingut amb totes les seves figures a fora d'en Bujovic? Bueno, és que el Barça sempre s'ho pren les coses molt en sèrio, encara que jugui amb un equip de primera, no es pot permetre el luxe de regalar res, no? Per tant, i com que ja ha tingut un parell d'experiències dolentes per part d'això, jo crec que avui vindrà i venen a totes. Vull dir, aquí no té res a veure l'amistat que pugui haver entre un club i l'altre. Ells aniran avui a fer el seu partit, a guanyar, i nosaltres intentem guanyar-los amb ells. Vull dir, això és claríssim. En Valero ha dit que no tenia cap referència vostra. Suposo que tu en tens moltes d'ells. Sí, però per moltes referències que jo tingui d'ells, vull dir, miracles no en fem, això no és Lourdes, no? Vull dir, en realitat, el que anem a fer avui és contrarrestar una miqueta els llançaments de fora, anem a fer un marcatge molt pressionant sobre els extrems i, com que els nostres porters crec que són uns porters de gran qualitat i llançaments de fora en poden parar-ne molts, doncs intentarem frenar-los per aquí. I després de l'escalfament, presentació dels jugadors, intercanvi de banderins i fotos conjuntes i per parelles, s'enfrontaven Massip pare i Massip fill, va començar el partit amb una anècdota. El Cardedeu va guanyar per uns moments el Barça al ser Tito Montanyà qui inaugurés el marcador. La curiositat que amb dos porten el mateix número, el número 5. Tito Montanyà s'aixeca, tira i gol! Gol, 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 gol! Tito Montanyà ha marcat l'1-0 donant la primera avantatge en el Cardedeu. 1-0 quan es porta disputat 1 minut 20 segons de partits. Després, la màquina blaugrana va fer el que tothom sabia que passaria. En 15 minuts, 15 gols, per només 3 dels nostres. Llavors, Valero Rivera va donar entrada a les no figures i el Cardedeu es va aprofitar de la situació fent un parcial al seu favor de 3-5 per arribar al descans amb un 18-8.
A la segona part, la mateixa tònica. Al inici, un Barça amb totes les figures habituals, excepte la del iugoslau Bujovic, fent gols sense parar durant els primers 15 minuts. 29-11 era el marcador. A continuació, el Cardedeu, jugant amb tranquil·litat, va aconseguir minvar la diferència fins a arribar a un resultat final de 34-18. Al final del maig, abraçades entre jugadors i amics. El partit havia estat entretingut amb dosi d'emocions i amb un joc net, sense complicacions. Ara, el Barça haurà de jugar la final de la Lliga Catalana davant el Granollers i el Cardedeu concentrar-se en la seva lliga particular. Classificar-se entre els primers llocs per no perdre la categoria que l'any vinent patirà reestructuracions. Pere Àries i Toni Vila van parlar amb Jordi Perich del desenvolupament del partit i d'altres temes. Sí, en principi nosaltres vam inscriure en aquesta lliga, és lliure d'inscriure, i aleshores vam inscriure amb la intenció doncs, de fer partits en la pretemporada, diguéssim, no? Llavors no s'ha anat tot bé fins aquí, que és una cosa que de cap manera ho podíem somiar doncs, que arribaríem a aquesta, a un tema arribat, diguéssim. De totes maneres, la llàstima ha estat no jugar a Cardedeu avui, com normalment es havia fet en aquesta competició. O sigui, fa 3 anys en concret es feia sempre a la pista de l'equip més dèbil. Aleshores, un any el Barça doncs, ho va eliminar el Sant Fost, un altre any per no matxacar, diguem així, al Palau Tordera, el Granollers li va guanyar l'avantatge, diguéssim, i llavors doncs, aquest any doncs, l'assemblea de la Catalana doncs, es van acordar de que els partits o sigui, semifinals fessin a camp neutral, no? Vull dir, aquest és el motiu, no és perquè el Barça ho hagi demanat ni el Granollers, simplement perquè l'assemblea es va demanar. A nosaltres no ens hagués anat molt bé fer-lo a Cardedeu, ja no parlem de taquilles ni simplement per l'ambient que s'hagués fet a Cardedeu dintre doncs, un divisió d'honor com aquesta manera. No obstant, crec que molta gent de Cardedeu s'ha desplaçat avui aquí, vull dir, ja ho heu vist tots, que, vull dir, que ha estat, el partit en si ha estat molt bé. Vull dir. Aquesta està la primera semifinal, la segona la tenien que disputar ara mateix el Sant Feliu i el Cacolat. Finalment el Sant Feliu s'ha retirat per no accedir a jugar a la seva pista. Com has vist aquest, com a president d'un dels 4 equips contendients, aquesta situació del Sant Feliu? Bueno, jo personalment crec que si això ho volíem fer fa molts dies, diguéssim, perquè vull dir, ja ho sabem des de mes de setembre, que ho sabíem tant els 4 clubs, o sigui, no que els 4 clubs, sinó tots els clubs de primera que ens vam inscriure per fer aquesta lligueta, ja no ens ho van dir doncs, que havia de ser camp neutral. Aleshores, jo trobo que 2 dies abans doncs, demanar això, ho sabies que no t'ho oferien, no? Vull dir, no podia ser que la federació afluixés a el que tu demanis. Vull dir que, jo ho he estat demanant des del moment que ens van classificar. Abans no podia demanar-lo perquè podien dir-me i si no te classifiques, què demanes? Però un cop que no es van classificar, jo vaig estar demanant insistentment que ho féssim a Cardedeu, però ja estava estipulat a Sins i de cap manera s'ha pogut canviar. La CEO que ha tingut en concret per mi ha sigut aquest senyor, doncs fa el fet que s'ha equivocat totalment, però bueno, això ja és problema seu, no, ara? Ara ha acabat l'aventura de la Catalana i ve l'altra aventura, l'aventura important del Cardedeu. L'aventura més llarga, fins al maig. Bé, nosaltres estem molta il·lusió, molta moral, estem lluitant. Fins ara crec que he salvat el partit de Canària, els meus partits crec que no s'han anat bé. Dissabte passat, per mi, doncs, a part dels fallos que van tindre els jugadors nostres, crec que els àrbits van perjudicar molt directament al Cardedeu. Jo crec que un de los 5 hi podem ser-hi, però el que no podem és donar avantatges als altres equips, no? Ara jo crec que un de los 5 equips que estem a dalt, jo crec que el Cardedeu pot ser un d'ells. Toni Vila, el porter del Cardedeu, suposo que satisfet tal com ha anat el partit i amb la teva actuació particular, eh? Sí, doncs sí, estic molt content de com ha anat el partit. Temíem perdre de més gols, però hem jugat bastant bé, ells suposo tampoc no han apretat massa, i ha sigut un partit molt més vistós que no pas que haguessin apretat molt i ens haguessin fumut una gran panadera. Tothom ha disfrutat. Avui us us veia relaxadíssims, inclús abans en el vestidor. Jo comentava que a Logroño feia una cara d'estar tots concentradíssims, tal. Algun partit d'aquests que heu jugat ja aquest any a la Lliga també esteu molt concentrats i avui estàveu totalment relaxats. I s'ha vist en el joc, heu jugat realment bé. Com ho has vist això?
Pues sí, això de jugar molt relaxats és perquè sabíem perfectament que no ens hi jugàvem res. En canvi, allà a Logroño sabíem el que ens hi jugàvem. Era molt important fer un bon paper per assolir l'ascens de primera. Aquí ha sigut un partit que ha sigut com un regal d'haver pogut eliminar a l'equip del Gràcia d'aquí Sabadell i en el GEC, que tots dos equips són de primera A, i un premi que, vamos, jo tot el dia he estat pensant que mai en competició oficial ens havíem arribat a enfrontar amb un equip tan potent com el Barcelona. I la foto que us heu fet amb el Porner, Urdangarín, Enric, a l'habitació, en el lloc... Serà molt maca de veure-la a casa. Bé, gràcies, Toni, i esperem que ara comença la part forta vostra, la Lliga, i que tireu endavant. Espero que guanyem el diumenge en el primer classificat, que és el SEAT, i esperem que l'afició ens apoyi, com avui també ha vingut en gran nombre, i a Cardedeu puguem guanyar aquest partit, que és importantíssim. I fins aquí la història d'un històric partit. Cardedeu-Barça a la Lliga Catalana d'handbol. Les càmeres de Ràdio Televisió Cardedeu no només han captat imatges d'Iñaki Urdangarín, sinó també d'Stoikov, Koeman, Pep Guardiola i Vaquero, el Barça de Johan Cruyff. Canviem l'handbol pel futbol i acompanyem a la penya barcelonista del nostre poble al Camp Nou. També era el 1990 i en aquest cas el Barça va acabar empatant contra la Reial Societat. Hi ha imatges del partit i opinions dels penyistes que també veureu que van acabar la jornada participant al programa Gol a Gol del Canal 33. El diumenge és el dia del futbol. Si no hi ha lliga, sembla que el diumenge sigui un d'aquells festius que no toca celebrar res. Això ho saben els socis i simpatitzants de la penya barcelonista de Cardedeu. Ahir diumenge va ser un dia complet pels de la penya. Al matí, la celebració del Ram, dinar familiar, i a 6:15 de la tarda anar a buscar l'autocar davant Vila Paquita per baixar fins a Barcelona. Organitzar l'autocar consisteix en emparaular per l'hora convinguda. Com que no és mai si és dimecres o és diumenge o és dissabte, els horaris varien en funció del partit. Aleshores, doncs, emparaular-lo. L'empresa Segalés, d'altra banda, s'ha de dir, és una empresa que a nosaltres ens ha complert sempre d'una forma esplèndida, no ha fallat mai. Toquem fusta perquè no sigui així d'ara endavant, però se suposa que llavors connectar amb la gent, que més o menys intervé en això, la Junta ens veiem el divendres, i si hi ha alguna cosa a comentar, l'encàrrec que pugui tenir algun membre de la Junta de persones que estan interessades en veure el partit. Malgrat tot, l'assumpte de l'autocar ho tenim bastant simplificat perquè, a fi efecte que això sigui una mica rendible, els socis per endavant ja s'abonen amb dos abonaments anuals de 10 i 9 viatges respectivament que cobreix tota la temporada. I amb això llavors garantim un mínim de places per amortitzar la despesa que representa i d'aquesta manera tothom va segur. Camí del Camp Nou, els seguidors continuaven gaudint del diumenge escoltant els programes esportius de la ràdio. El Madrid guanyava fàcilment el Saragossa, el Depor destrossava a l'últim butxer del Barça, el Tenerife, i l'Espanyol empatava amb l'Albacete. L'ambient futbolístic omplia l'autocar i es feien prediccions de... Ai, mare de Déu, no sé pas. Home, jo espero que hi hagi un partit molt mogut. Vull dir que espero que es vegi una mica més de futbol que dies anteriors i que es guanyi el Barça. Bé, aquest partit d'avui hauria de ser un partit d'atac del Barça i, com sempre, la Real allà defensant, i el perillós és que amb un contraatac ens facin un gol i llavors la feina serà nostra, però espero que no i que a última hora guanyem. Jo crec que jugant a l'Estoico, bé. Jo tinc esperances que avui guanyarem i l'Estoico marcarà. Sí, i tant. L'Stoichkov tornava a jugar després d'unes declaracions explosives i era motiu de comentaris. Així és, ja en petit comitè, els companys ho han comentat. Té un mal enemic que és en Cruyff. En Cruyff és una persona que és un geni del futbol, però també té molt orgull, difícilment canvia de parer, i el que aquest xicot va manifestar, malgrat tot, deu haver-hi alguna cosa de cert, i això difícilment li perdoni. Esperem per bé del Barça que tot es pogués arreglar i es pogués mantenir a la plantilla, perquè és un bon element. Per mi, sens dubte. Per mi, sens dubte. Mira, aquí hi ha una cosa molt clara. Quan en Cruyff el va fitxar, va dir que necessitava que fitxava amb un home amb el iogurt agre. Ja ho sabia, qui fitxava. I ara s'enfada perquè li ha sortit amb el iogurt agre.
eh? O sigui que ja sabia que el caràcter que tenia i el que hauria de canviar per mi de temperament i la manera de tractar els jugadors és en Cruyff. En Cruyff és un gran entrenador, però li falta... Hauria de ser una mica psicòleg, també, i no en té res. A tothom els tracta de la mateixa manera, a tothom els tracta un poet, i a vegades es casen més mosques amb mel que amb vinagre. I ell les vol matar totes amb vinagre. O sigui que no... Ha de canviar, senzillament. L'Estoico marxarà, jo crec que marxarà perquè n'està una mica dit tot l'entorn que diu el Cruyff i de fet suposo... El problema de l'Estoico és perquè davant no té ningú que l'ajudi i com que ell ja no ha pogut fer el que li agrada fer, perquè abans amb en Romario l'any passat el Romario obria bretxa i llavors ell podia desmarcar-se. Ara és sol, marquen amb ell i s'ha acabat tot. Perquè el Barça, molts problemes de la defensa, però si no sabem fer gols, si no fem gols, com podem guanyar? Per força la defensa, i el porter hem de jugar malament, perquè en Busquets per mi no és cap bon porter pel Barcelona, però tan mal porter tampoc, perquè jo suposo que ell, igualment la defensa, pensa que si li fan un gol no tindran pebrots parlant malament de fotre un gol a la delantera, i per tant s'ha acabat el cuento aquí. Vull dir que per tant és a davant que falta gent, i el mig camp. Però si davant tinguéssim una bona delantera, jo crec que la defensa i el porter també jugaria més bé. L'hora d'arribar a Barcelona s'apropava i tothom estava convençut de la victòria. I penso que menys de 3 gols no farem pas. I m'atreviré més. Diré que em farà almenys 2 Stoikov i em farà un Bergstein. Això com a mínim. No gaire, eh? No gaires gols. 2, 3, 3 a 1, 2, 3 a 1. Màxim, eh? Home, jo confio un 3-1, no 3-0, confio. Home, tampoc 2-0 ja n'hi ha prou. Que guanyarà el Barça, 2-1. En arribar a l'estadi, cada soci anava a buscar el seu seient. Uns al gol sud, altres al nord, altres a la tribuna i Televisió Cardedeu a peu de gespa. Els jugadors del Barça, pel que deien les seves cares, no ho veien tan clar com els aficionats. Aquest era un partit difícil. L'escalfament previ era ocupat pels clàssics rondos imposats per Cruyff. Guardiola el cervell, Vaquero el capità, Koeman el líder que se'n va i Stoichkov el rebel feien el més proper a les nostres càmeres i a les de Canal Plus, que ahir retransmetia el partit. La temperatura de la tarda era perfecta per la pràctica del futbol i per disfrutar de l'espectacle. La gent anava arribant a poc a poc. La màxima expectació estava posada en Stoichkov i en Koeman, que ha dit que al final de temporada deixa el club, i la presència de Kodro, jugador bosnià de la Real Sociedad, que diu que l'any vinent li agradaria fer gols amb el Barça. Nosaltres, però, ens vam fixar també a les característiques i fortes cames d'en Vaquero. Els jugadors van tornar als vestidors després de l'escalfament amb certa tensió. Mentrestant, les grades s'omplien de més aficionats amb ganes de que aquesta temporada s'acabi i comenci la vinent perquè tornin els títols. Gairebé ja eren 8:15 quan la Real va sortir al camp. Aplaudiments generosos per un club que cau bé a Can Barça. A continuació, el camp del Barça i els 11 titulars blaugranes van cap al mig del camp a saludar l'afició. Un gran rètol donava suport a Ronald, per sempre, Koeman. Una gran quantitat de petits rebien el seu premi de Diumenge de Rams, fer-se una fotografia amb els jugadors. L'àrbitre i Liniers, amb els dos capitans, es saluden i es desitgen sort, i es posen en formació pels fotògrafs. El partit comença, poques jugades de perill, poca cridòria, no hi ha faltes importants ni decisions arbitrals polèmiques. Avui els seguidors de la penya no estan veient bon futbol. Fins que arriba el gol, magnífic gol de Stoichkov. Cridòria, alegria i alguns mocadors blancs saluden al búlgar. A pocs minuts del final, Televisió Cardedeu, que va donar moltes voltes per l'estadi, va trobar un soci de la penya i parlava amb ell del partit. Ara que el partit ja només falten uns 10 minuts perquè acabi el Barça 1-0, com està el partit? Bueno, a mi em sembla que, ja he dit jo abans, que es vindria molt difícil de guanyar i ja ho veiem. Hem patit molt la primera part. La segona, això, sembla que ha millorat. Em penso jo gràcies a l'Eusebio, al mig del camp, que s'hi ha conegut una mica. I el gran gol de l'Stoichkov, que aquest serà un molt maco. Però veig que ara podem patir, perquè encara no està clar, això. Es va patir fins al final i tant és així que la Real va empatar el partit a l'últim minut.
L'1-1 no és un bon resultat pel Barça i ara, a més de no lluitar pel títol, serà de lluitar per aconseguir classificar-se per la UEFA, un torneig europeu de poca entitat pel Barça. Però els de la penya encara no havien acabat el diumenge futbolístic. La penya era convidada especial del programa esportiu del Canal 33, Gol a Gol. De Barcelona a Sant Joan d'Espí. Mitja hora d'espera abans d'accedir a les instal·lacions de Televisió de Catalunya. I tots sense sopar. No hi havia temps. La televisió no espera. Després que en Barraondo acabés d'informar a tot Catalunya dels resultats de la jornada d'ahir, els convidats a la tertúlia entraven al plató. Els de la penya ja estaven disposats a dir la seva en aquesta tertúlia, ahir composta pels habituals Ferran Martorell i Josep Maria Minguella, i per Costes, entrenador del Barça B, Jordi Tardà, comunicador musical, i Nadal. Molt bé. Doncs és el moment. Cap a mitja tertúlia, el moderador, en Canut, pas al públic. I així els de Cardedeu van poder argumentar conclusions i preguntar als membres de la taula com fa poc ho havien fet els de la penya Plambava de Cardedeu. La Lliga s'ha perdut, o ja fa temps. Jo vaig dir que s'havia perdut l'any passat, quan es va saber ja que el Laudrup marxava. O sigui que jo aquest any no... Vull dir que no he tingut cap sorpresa desagradable, perquè ja ho sabia, millor dit. Soci del Barça no ho s'oblida. Però vostè, senyor Casanovas, és a divi, a més que aficionat. Ja, sí, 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 és igual, jo ho vaig dir l'any passat. I que aquest any pot ser que atrapem el Corunya. Dic, si fos el Madrid, que ens portava 5 punts, no l'atraparíem. El Corunya pot ser que l'atrapem perquè és... I ha continuat anant al camp aquest any, tot i saber... Tot, sempre. Doncs això és fidelitat, a més, perquè sabeu que no es guanyarà la Lliga i continuarà al camp. No, no, i sempre he vist que el Barça no, i tant. Sí, bueno, com allò, el Betis, vist que el Betis manca pierda, no? Doncs és el mateix. Però jo no ho sé, ahir mateix vaig veure per televisió el partit dels nanos, del Barça B, per tot el Quique Costas. Gran partit. I poder, jo li voldria dir, ja que els ensenyo algun vídeo, ja si n'aprenen una miqueta. Perquè hi ha uns jugadors allà molt millors per mi que els que juguen al primer equip. Juga millor el Barça B que el Barça aquest any? Per mi sí. Ah, sí? Per mi sí. Aleshores, ara quan veníem aquí amb l'autocar, ens hem enterat, per una emissora de ràdio, que han dit que l'Ivan de la Penya... Sí, d'això en parlarem a continuació amb el senyor Costas. Si se'n va això, llavors sí que ja podem plegar. Ja podem plegar. Cap a l'una de la matinada, l'autocar tornava a Cardedeu als membres de la penya després de gaudir d'un diumenge total de futbol. Aquest viatge va ser un bon moment per continuar parlant de futbol. I ara aquest... El que sí està clar, i sap molt greu, és que agafen i ens fotin com en Cebades, aquell nano. Agafa un tio, un nano d'aquests, desputa una miqueta, el fot del primer. El Lucendo, exactament, Lucendo. Falla un parell de pilotes, juga els 10 minuts, aquell és el que deia Martorell allà, tu. Aquell ja l'han desqualificat. I el Costas. Però no, se'ls ha donat una mica de continuïtat. Però quan l'equip està bé, funciona ara bé. Ara no és el moment. Vaja, que no, de cap manera, home, que no el pots carregar. Bueno, precisament per això que a mi em fa por això, que es puguin fer malbé aquests jugadors. Doncs comenceu, que comenci la temporada que ve amb uns quants jugadors d'aquests.